Aquest any a Canovelles s'ha organitzat una programació especial contra la violència masclista a càrrec del col·lectiu Eclipsades, una jornada inclosa dins de les activitats del Dia Internacional contra la Violència de Gènere. Una de les activitats que ha inclòs aquesta jornada ha estat aquesta exposició artística que expressa la violència que pateixen les dones en tots els àmbits. Porque creo que como mujer estamos sufriendo bastante las violencias hacia nuestra vida, hacia nuestro cuerpo, pero hacia también nuestros derechos. La exposición hablará de la diferencia sexual en el sentido de que yo soy mujer, el hombre es el hombre genéticamente, pero que realmente lo que nos diferencia no es nada más que sino los roles que han puesto la sociedad. Un dels actes centrals ha estat una taula de presentació per donar a conèixer les diferents formes de violències masclistes a través de testimonis que han patit mutilació genital femenina, abús sexual infantil o violència en la parella. Clar, era visibilitzar, poder parlar del tema, sobretot era molt important aquesta figura del testimoni, poder donar força, continuar lluitant cada dia, no? Reivindicar el paper que té l'educació en aquestes qüestions. Creiem molt necessari i estem supercontents que aquest col·lectiu nou d'Eclipsades hagi organitzat aquestes jornades per primera vegada i nosaltres el recolzem totalment. També la col·laboració d'En Veu de Dona, que també fa un teatre, i clar, no podem estar més contents. La jornada ha finalitzat amb una performance sobre el cicle de la violència i un concert de tancament a càrrec d'El, una cantautora feminista.